Bona tarda a tothom. Bé, com us havia dit, us he preparat un petit vídeo per parlar de l'examen. Ja sabem que no hem pogut fer aquella sessió de tutoria que teníem prevista, que la teníem prevista per parlar justament de l'examen, i això fa que alguns de vosaltres tingueu la inquietud lògica i natural de voler saber com serà la prova. En el fòrum de tutoria us vaig penjar un enllaç, que és aquest d'aquí dalt, on teniu accés al model de prova que hi ha penjat. Per tant, aneu-hi, i aquesta prova que ara utilitzarem per explicar més o menys com l'hem de fer, la podeu descarregar allà si encara no ho heu fet. Anem per feina. En el primer apartat teniu aquí l'estructura de la prova i els barems. Això dels barems té a veure ho heu de relacionar amb totes les indicacions que jo us he anat fent quan us he anat enviant les tasques corregides. Tot aquell missal que us posava d'adequació, coherència, recursos lingüístics, tot allò està extret de la rúbrica, modificat, però fonamentalment és el mateix que la rúbrica de l'examen. Ara en parlarem una mica. Perdó, aquesta és la de suficiència. Superior. Aquí. Estructura. Aquests són els exercicis que tenim. Tenim llegir per escriure, tenim escoltar per escriure, tenim llegir per parlar i tenim competència lingüística, aquí baix. El de llegir per escriure és la redacció, la que ens toqui. Aquí tenim les tipologies d'exercicis que ens poden tocar, que són les que hem anat treballant durant el curs. Una notícia, un informe, un article, una ressenya, aquest tipus de textos que hem anat fent en les unitats al llarg de les 6 unitats del curs que hem anat fent a la plataforma. L'extensió, aproximadament 300 paraules. Aproximadament vol dir el que vol dir, és a dir, si són 290 no passa res, si són 315 o 319 no passa res. Si ens en demanen 300 i en fem 50, molt probablement tindrem un problema. Si ens en demanen 300 i en fem 500, doncs tenim un altre problema, que evidentment no ens ajuda. Per tant, tingueu clar que respecteu en la mesura del possible aquestes extensions. Aquest exercici consisteix a partir, ara veurem els exercicis concrets, a partir d'un enunciat determinat en el qual se'ns dona el rol, i això és molt important, el rol que hem d'adoptar, doncs si som els periodistes de no sé què, si som el president de l'associació de veïns de no sé quants, ens donen el rol i ens diuen el que hem de fer. Si hem de fer una denúncia, si hem de fer una queixa, si hem de fer una exposició, si hem de fer una notícia, el que sigui que hàgim de fer. És molt important que us llegiu bé l'enunciat, ara en parlarem. El segon exercici, que és aquest d'aquí, escoltar per escriure, és un exercici que, com el seu nom indica, es fa a partir d'un àudio. Per tant, sentirem el dia de l'examen, el 7 de juliol, sentirem un àudio a l'aula, i a partir d'aquest àudio vosaltres heu d'extreure la informació necessària per fer l'article, que en aquest cas sol ser un article d'opinió. Aquest àudio l'escoltem 2 vegades. I el mateix que us he dit abans pel que fa a l'extensió, 300 paraules, d'acord? 295, 310, però hauríem d'estar al voltant d'això. Un petit truc per això de les paraules, per no haver d'estar comptant constantment paraules, cosa que pot ser bastant molesta, feu un càlcul aproximat. Per exemple, jo en la meva lletra
normalment una línia són entre 8 i 9 paraules, d'acord? Agafem-ne 9. Per tant, sé que 10 línies manuscrites meves són 9 per 10, doncs són 90. 20 línies, 180. D'acord? Calculeu-ho així, no cal que aneu comptant paraula per paraula, o que estigueu comptant constantment. L'exercici següent és la prova oral, és la que farem per via telemàtica. És llegir per parlar. La puntuació, ja veieu els pesos, 25-25, per tant els dos textos escrits pesen molt en el còmput global de puntuació. L'exercici oral també, 18 punts. Com sempre, més o menys com heu fet en les unitats, en les activitats orals que teníeu a la plataforma. A partir de fonts d'informació diverses heu de crear, heu de transformar aquesta informació i heu de crear el vostre discurs. En els exercicis que us he corregit orals a la plataforma no tenia la constatació, perquè no us veia i era un enregistrament, però moltes vegades tenia la sensació que llegíeu. No ho feu el dia de l'examen, no ho feu en aquestes circumstàncies una mica diferent, anava a dir perquè no tindreu temps, però bé, l'enunciat el tindreu abans, per tant podeu tenir la temptació de fer una redacció sobre l'enunciat que us diguin a la prova oral i aquesta redacció llegir-la en veu alta. No ho feu, perquè està específicament penalitzat. Feu-vos un esquema clar, amb la forma que vosaltres vulgueu donar-li, feu un esquema que us obligui d'alguna manera a, entre cometes, improvisar. És a dir, poseu mots clau, anoteu-vos alguns connectors i a partir d'aquí comenceu a fer la vostra intervenció. Intenteu controlar la correcció, intenteu controlar la fluïdesa. Controlar la fluïdesa vol dir ni parlar excessivament de pressa ni parlar excessivament a poc. D'acord? Intenteu que sigui una fluïdesa àgil, natural, dintre de com de natural pot ser una intervenció d'aquestes característiques. Intenteu també jugar amb el llenguatge no verbal, amb les mans, amb la mirada, per donar expressivitat al discurs. Una intervenció oral no és només una transmissió d'informació, sinó que també és molt important la manera com aquesta informació es transmet, perquè això, la grapa que jo tingui com a orador, és el que determinarà en bona mesura l'èxit o no de la intervenció. Per tant, utilitzeu tots els elements. I finalment teniu la prova de competència lingüística, que és la de gramàtica, és l'exercici d'omplir buits. Puntuacions. Tenim els 80 punts que val l'examen, els 20 punts com a màxim que sortiran de la nota de curs. Aquesta nota la tindreu o l'obtindrem a partir de la mitjana de les activitats que hem anat fent a la plataforma, i la sabreu abans de l'examen. Per tant, l'avaluació final és el sumatori de la puntuació de la prova final, aquests 80 punts, i de l'avaluació del curs, de la nota de curs. I el criteri d'èxit són 70 punts. Criteri d'èxit vol dir aprovat. A partir de 70 punts inclosos s'aprova. Aquesta és l'estructura de la prova pel que fa a la puntuació. Els barems, és a dir, què se us aplica a l'hora de corregir, doncs són aquests criteris d'aquí, que són aquests 6 d'aquí, que són els mateixos que ja he utilitzat durant el curs. Per tant, ja hi heu d'estar familiaritzats amb tot això. No sé si és massa fosc. Perdó.
Uh, deia, aquests criteris d'aquí, els aspectes que s'avaluen són aquests 6 d'aquí. Adequació, són les propietats textuals de fet, adequació, que vol dir grau de formalitat, eh, és a dir, si hem de fer un text, normalment sempre són textos formals, no recordo que mai ens hagin fet fer un text informal, o que ens diguin explícitament que ha de ser un text informal, però dintre de la formalitat hi ha graus, no és el mateix jo que sé, una carta de queixa a un organisme que una ressenya, que un article periodístic. Per tant, això ho hem de tenir molt clar. Eviteu, tingueu molt en compte tot el que us he anat dient en relació amb l'adequació. Moltes vegades durant el curs us he anat anotant en els exercicis adequació guionet registre, en aquelles notes que us posava al marge, adequació guionet registre. Adequació guionet registre vol dir normalment un salt de registre cap avall. Eviteu els tics de la llengua oral, eviteu els tics de bar, els tics de tertúlia, perquè això en un text escrit en general, ni que sigui informal, excepte que fos un text literari, imaginem per exemple els diàlegs d'un personatge d'una obra de teatre, coses d'aquest tipus, però fora d'això, que no ens tocarà, sempre hem d'intentar mantenir una formalitat mitjana. Per tant, respecteu. Tingueu, és el moment d'aplicar tot el que jo us he anat indicant durant el curs. Alerta amb la segona persona del singular utilitzada en valor genèric, en valor impersonal, etc. Tot el que us he anat marcant. La intencionalitat, si em demanen que informi, doncs que no opini, i al revés, si em demanen que opini, que no informi, o que no em perdi en l'explicació d'anècdotes personals. I evidentment l'adequació al gènere que s'ha demanat. Importantíssim, no oblideu mai el títol, d'acord? Excepte en una carta formal en què hi ha d'haver l'encapçalament i per tant no hi ha títol, però en la resta poseu-hi sempre un títol. Si és una ressenya, això alguns us ho he anotat en les ressenyes que us he corregit, si és una ressenya que jo recordi tampoc ha sortit mai, però això no vol dir que no pugui sortir, ni que sigui una cosa poc inspirada del tipus ressenya de tal. Si pot ser en una ressenya que sigui més expressiu, perquè al cap i a la fi una ressenya és un text informatiu, però també és un text argumentatiu, perquè hem d'argumentar perquè allò que perquè allò que hem llegit diem que és una porqueria, que també ho podem dir si ho argumentem bé, o perquè és una meravella. Per tant, tingueu molt present el gènere que ens demanen. L'elaboració té a veure amb les fonts d'informació. Ens passarà que ens tocarà un tema que molt probablement no dominem. Els temes sempre són del tipus que si ets d'una associació de veïns, temes diguem de la vida cívica, ets d'una associació de veïns, que si de l'associació de mares i pares d'alumnes, que ets el portaveu d'una organització no governamental que es dedica a rescatar gossets perduts pel carrer, sempre són temes d'aquest tipus. La informació, la teca, diguem-ho així, el que pesa, el contingut, que és el que probablement ens inquieta més, l'heu d'extreure dels documents de referència, d'acord? Per tant, dels articles perdó, dels articles que teniu en el quadern de documents, que ara en parlarem. No copieu ni afuselleu frases directes dels textos de referència, no ho feu, perquè està específicament penalitzat, i a part d'estar específicament penalitzat es nota molt. Per tant, no podeu parafrasejar, però no els afuselleu directament del text de referència. Petits trucs, si a l'hora de redactar teniu dubtes ortogràfics, per exemple,
mireu a veure si trobeu la paraula que busqueu o una que s'hi assembli en els textos de referència. Això no sé si us ho hauria de dir, però us ho dic. I després que siguem capaços, aquest apartat d'aquí és molt important, que siguem capaços de transformar els textos de referència en un gènere nou. Ens pot tocar un gràfic, per exemple, gràfic de, jo què sé, de l'increment de temperatures del canvi climàtic. Doncs aquesta informació nosaltres l'hem de transformar de manera adequada, evidentment, i crear un text nou, crear una composició nova. La coherència, que no ens repetim, tot això n'hem parlat molt durant el curs, cada text, cada tasca intermèdia i gairebé cada tasca final, us he parlat d'aquests 6 aspectes. Estructura i progressió temàtica vol dir que el text estigui estructurat, en general sempre són les 3 parts, els podem canviar el nom, però sempre són 3 grans parts, després es poden subdividir, però sempre és una introducció, un desenvolupament i un acabament, que han d'estar visualment separats. Ja n'hem parlat també durant el curs. A l'hora de començar, si no sabeu com començar, comenceu amb una expressió de temps que no us comprometi. Després veurem exemples concrets, però que no us comprometi excessivament. Actualment, ja està, amb això ja ho tenim solucionat. Imaginem que ens toca parlar de la conciliació de la vida familiar i laboral. Podem començar, sempre es pot començar amb una expressió de temps. En els últims anys es parla molt de la conciliació de la vida laboral amb la vida familiar. Actualment és un tema recurrent en els mitjans de comunicació, etc. Comenceu amb una expressió de temps i us anirà molt bé. Progressió temàtica és que jo faci avançar el text, és a dir, que jo vagi aportant informació nova i que tingui cura de no repetir el que ja he dit de manera innecessària. De vegades pot convenir repetir-ho des d'un punt de vista de reforçar l'expressivitat del que volem dir, però si no té un objectiu concret, eviteu repetir. Per tant, s'ha de fer que el text avanci, que les idees estiguin ben ordenades i ben jerarquitzades. Si teniu una mica d'astúcia, en el primer paràgraf del text us podeu autoajudar avançant els punts dels quals parlareu. Parlarem parlaré, o encara que no depèn de la tipologia textual no podem utilitzar la primera persona, però podeu anunciar els temes dels quals parlareu. Com es veurà més endavant, no sé, la conciliació de la vida laboral i familiar és una qüestió molt mal resolta per part de les administracions, per exemple. A més, s'hi ha d'afegir, segon punt, que moltes famílies, jo que sé, no disposen dels mitjans adequats perquè les criatures estiguin degudament ateses quan els pares o les mares estan treballant. Si ho anuncieu així en el primer paràgraf, per exemple, després us serà molt fàcil anar fent paràgrafs diferents, concentrat cada paràgraf en els punts que heu anunciat en la introducció. I finalment l'acabament, o la conclusió si és un article argumentatiu. D'acord? Si ho feu així, la divisió en paràgrafs gairebé us sortirà automàticament. I arribem a la mare dels ous, perquè ja us ho havia dit, crec en alguna ocasió, però el 90%, potser el 90% és excessiu, però el 80% ben bé dels errors greus que ens poden complicar especialment la vida són errors de cohesió.
errors de cohesió. Hem parlat moltíssim d'aquests errors de cohesió durant el curs. Repasseu els textos que us he corregit. No separeu, per l'amor de Crist crucificat o de la creença que tingueu, o del sol, si sou de creences astronòmiques, és igual, pel més sagrat de la vostra vida, no separeu subjecte i verb, és a dir, no poseu una coma entre el subjecte i el verb, d'acord? Ho dic perquè ho he corregit moltíssimes vegades durant el curs, moltíssimes vegades. Subjecte, és interessant que l'identifiqueu. El nen menja peres, és molt clar que el nen és el subjecte i menja és el verb. Per tant, el nen menja peres, això no, més o menys m'imagino que tothom veu que el nen és el subjecte. Però quan el subjecte no és tan clar, no és un sintagma nominal determinant més nom, sinó que és un subjecte que, per exemple, és tota una oració subordinada, totes aquelles persones que demanin una reducció de jornada per conciliar la vida laboral i familiar tenen dret a no sé què. Tota la primera frase fa de subjecte. Totes aquelles persones que han demanat tal. Per tant, identifiqueu aquest subjecte i no el separeu amb coma. Excepte, l'única excepció seria que aquest subjecte fos quilomètric, que fos una subordinada llarguíssima, que inclogués fins i tot altres subordinades. Totes aquelles persones que en el decurs de la seva vida laboral han demanat per diverses raons degudes als canvis que hi ha hagut en la seva trajectòria vital, tot això és el subjecte. Si un subjecte és així, aleshores sí que ho podem marcar amb una coma per saber quan s'acaba, perquè si no el lector es perd. Però d'entrada hauríeu d'evitar fer subjectes d'aquest tipus. Si no és que teniu un 100 en cadascuna de les tasques que us he tornat corregides, no ho feu, això. Ja ho fareu més endavant quan us presenteu al Premi Sant Jordi, però de moment això, el dia de l'examen, no és el lloc ideal per fer provatures d'aquest tipus. Per tant, no separeu subjecte de verb amb coma, no separeu el verb del complement directe amb una coma, en general no separeu complements forts. M'han dit que, demà podré sortir de la feina a les 7. Que demà podré sortir de la feina a les 7 és complement directe de m'han dit, que passa que és una oració, és una completiva amb que, però és un complement fort, d'acord? Per tant, no podríem posar una coma entre m'han dit i que demà sortiré tal. Per tant, això eviteu perquè són errors greus de cohesió. Un altre error que he corregit molt recurrentment en els exercicis, en els textos que m'heu anat enviant, les tematitzacions o focalitzacions, excepte en complements de temps que són molt habituals, cada dia em llevo a les 8, o avui he menjat escudella per sopar, excepte en aquests casos que hi ha gairebé, fins i tot diria que és més estrany i tot que el complement vagi al final, he menjat escudella per sopar avui, o em llevo a les 8 cada dia, aquesta potser cola més. Però excepte casos d'aquests que són molt clars i que a més el complement focalitzat és curtíssim, és una paraula com a màxim dues, excepte en aquests casos, quan fem una tematització, allò que ja hem dit moltes vegades, que desplacem un element del seu lloc habitual i l'anteposem perquè ens convé emfasitzar el tema, normalment aquests complements es tanquen amb una coma, d'acord? M'han permès reduir la jornada des d'aquest, per exemple, algú que treballa de professor, des d'aquest curs, no? M'han ofert reduir la jornada des d'aquest curs. Aquest seria l'ordre neutre de la frase.
Si jo agafo aquest des d'aquest curs i l'anteposo a davant de tot, des d'aquest curs, coma, m'han ofert reduir la jornada. I ara ja no sé què he dit. El que m'interessa és el complement desplaçat. Per tant, quan desplacem complements, acostuma a marcar-se amb una coma. Per tant, molt alerta amb la cohesió. Jugueu bé amb la puntuació, jugueu bé amb la pronominalització, explicatives i especificatives. Això també us ho he corregit 500 milions de vegades en els textos que us he retornat durant el curs. La distinció entre les oracions subordinades adjectives especificatives i les oracions subordinades adjectives explicatives és una qüestió de restricció. És a dir, la subordinada, el noi que veus allà és el meu germà, aquest que veus allà és no subordinada, adjectiva, en aquest cas especificativa. És a dir, la restricció del significat del nom al qual complementen, perquè de fet no deixen de ser complements del nom, per això se'n diuen adjectives, és una restricció molt clara, molt estreta. En aquests casos no hi ha coma. És a dir, el noi que veus allà, perdó, aquest que veus allà no és una explicació, no és un afegitó, és una informació necessària per saber quin noi és. Per tant, en aquest cas, prohibit posar-hi una coma. Si la hi posem, doncs tenim un error de cohesió. Explicatives. Les explicatives, la restricció, en les explicatives, la restricció és molt més laxa, no? És a dir, no són tan restrictives o gens restrictives. El noi, i hem de suposar que ja sabem de quin parlem, perquè és determinat, que aquest matí m'ha portat un croissant per esmorzar, és el meu cosí. Aquesta podria ser una explicativa en el sentit que pel context ja queda molt clar quin noi és i a més dic que m'ha portat un croissant per esmorzar. Però aquesta informació no és necessària per saber de quin noi estem parlant. Per tant, aquesta qüestió de la determinació i de la restricció del significat és molt important a l'hora de cohesionar bé un text i de dominar bé les explicatives i les especificatives. Repasseu els textos que us he enviat corregits, perquè això us ho he posat 50 vegades al llarg del curs. Per tant, aquesta distinció repasseu-la. Si us fa mandra, podeu anar directament a l'Optimot i busqueu explicatives i especificatives i us sortirà una fitxa estupenda, que és la que jo he fet servir per il·lustrar les correccions, una fitxa estupenda que us parla de tot això. Recursos lingüístics i modelització del discurs. Això és el que, diguem, d'alguna manera en podríem dir l'estil. Jo us ho he enfocat a l'hora de les correccions en els textos perdó, com moltes vegades com sofisticació. La sofisticació és una part molt important dels recursos lingüístics, però en general no es refereix només a la precisió del vocabulari, que aquí ho teniu, precisió i riquesa lèxica, no es refereix només a això, sinó que es refereix a les estructures que utilitzo, a l'estil. Estructures que utilitzo, què vol dir? Que si jo em limito a fer frases subjecte, verb, complements o subjecte, verb, predicat, diguem-ho així, de manera més escolar o més clàssica, subjecte, verb, predicat, i em limito al vocabulari essencial sense cap gràcia, si els nexes que utilitzo són només la conjunció i, per exemple, si no utilitzo el que se'n diuen expressions idiomàtiques o girs idiomàtics, tot això va restant. Per tant, també tingueu present, estem fent el nivell superior,
Per tant, aquestes qüestions és important que les dominem. Tampoc cal que poseu una frase feta cada 3 paraules, perquè aleshores també és excessiu. Sempre hem d'intentar buscar l'equilibri. Però si podeu trobar alguna expressió idiomàtica, algun gir, tenint la precaució que això no ens rebaixi el registre, doncs utilitzeu-la. I no cal que ens n'anem, si no sou de frases fetes i de refranys, aneu als recursos estilístics, als recursos expressius, les comparacions, les metàfores, aquest tipus de recursos que ens permeten donar molta més expressivitat al text. I finalment la presència de l'autor en el text. Això, per exemple, si el text que hem de redactar és una notícia, no hi ha d'haver presència de l'autor en el text. És a dir, no hi pot haver un jo narratiu en una notícia o en una crònica. Una crònica, segons com es podria admetre, però en una notícia no. En canvi, quan estem fent un article d'opinió o estem fent una ressenya, que no deixa de ser un article d'opinió amb característiques diferents, però hi ha una part argumentativa important en una ressenya, jo no només em puc permetre el luxe de treure la poteta en el text, sinó que gairebé diria que ho he de fer. Quan jo opino jo, i el que vull és convèncer-te tu que tu estàs profundament equivocat i que jo tinc tota la raó del món, i el que jo vull és que tu canviïs la teva opinió perquè acabis opinant el mateix que opino jo. Un article d'opinió és això, o una intervenció oral argumentativa és això. Per tant, no ho perdeu de vista. En determinats moments és necessària la presència de l'autor, en determinats moments no. En determinades tipologies textuals és necessària la presència de l'autor en el text, en determinades tipologies textuals està prohibida, no es pot fer servir. Per tant, això també reguleu. I finalment el domini del sistema lingüístic, que és la part més gramatical, té a veure evidentment amb l'ortografia, alerta amb els accents, alerta amb les S, les dobles S, les L geminades, el que és ortografia pura. Morfosintaxi, les concordances, que l'adjectiu concordi amb el nom, hem d'intentar evitar els anacoluts, és a dir, quan una part de la frase no lliga amb l'altra, hem d'intentar que hi hagi una harmonia en aquest sentit. Tot això també ho hem anat treballant durant el curs. I després el lèxic, no utilitzem paraules que no són correctes, que no són normatives. Això no es refereix només als barbarismes típics del bueno, el vale i el pues, que això ja sabem que no s'ha de fer servir ni oralment ni per escrit, sinó el vocabulari en general, no només aquests mots crossa, sinó el vocabulari en general. No hem d'utilitzar paraules, no només castellanismes, sinó que quan hi ha barbarismes, un mail, per exemple, per molt que es faci servir, tenim una alternativa molt vàlida, que és correu electrònic. Per tant, això tinguem també precaució, perquè si no ens fa rebaixar la puntuació en aquest apartat. La nota de tot l'exercici surt de la suma, igual que hem fet en les tasques, de cadascun d'aquests apartats. I això és important. Per què és important? Doncs perquè si jo, per exemple, aquest darrer apartat que dèiem ara, el de domini del sistema lingüístic, el tinc fatal, de manera que tinc un 0, per exemple, això no em farà suspendre l'examen, però m'obliga a tenir en tots els altres apartats, m'obliga a fer-los gairebé perfectes, perquè em situo ja en el límit, d'acord? Per tant, els aspectes que són més fàcilment controlables en una redacció, les paraules les trieu vosaltres. Us ho dic ja com a alumne de llengües, ja em coneixeu, ja sabeu que a mi m'agrada molt estudiar idiomes. A l'hora de redactar, moltes vegades tenim dubtes, l'alumne o l'examinant, i després més endavant l'usuari,
té dubtes, no? Jo en aquests moments no recordo si referència porta l'accent obert o és referència i porta l'accent tancat. Doncs, sense que es noti gaire, busqueu una altra paraula. Aquí maneu vosaltres. Podeu triar. Per tant, no us compliqueu la vida. És també una mica d'estratègia, això. Molt bé. I a la prova oral, tot el que he dit per la prova escrita és vàlid per la prova oral, amb la diferència que en l'exercici oral també tenim aquest altre apartat que us deia abans, el de l'expressivitat corporal, el to de la veu. És important que no sigui una entonació sempre igual, sinó que hi hagi una certa variació, perquè si no l'auditori se m'adorm, etc. Això ho hem d'utilitzar. Com us deia abans, la velocitat, la fluïdesa és important, que no sigui ni de locutor de partit de futbol ni que sigui de bisbe que fa la missa pasqual, sinó que trobem un punt intermedi, d'acord? La creativitat i la persuasió es refereix a veure, feu una mica de comèdia, d'acord? Comèdia entesa, no cal que feu la de Núria Espert fent la Medea, no és necessari. Però sí que un punt de teatre us anirà bé. En quin sentit ho dic? Ho dic que en el sentit que si a mi em diuen que jo sóc el president de l'associació de mares i pares de l'escola del meu plançonet, doncs jo he de fer aquest rol i me l'he de creure, i encara que en el nostre cas estigui davant d'una càmera i d'un ordinador, jo he de fer veure que sóc el pare del plançonet, i per tant tots els elements que m'avalen com a portaveu d'una associació de mares i pares jo els he d'incorporar en el meu discurs, i en aquell moment m'oblido que sóc el Sergi Cercós, professor de català, perquè en aquell moment el meu rol és un altre. Per tant, no dubteu a introduir tots els elements de, si heu de fer una presentació de, jo que sé, d'un conferenciant, doncs no tingueu manies. Bona tarda a tothom, us agraeixo molt que hàgiu vingut, no dubteu tampoc a posar-hi elements contextuals. Sé que mantenir les distàncies de seguretat amb tots aquests protocols que tenim ara en aquest moment és complicat, per tant encara us agraeixo més que hàgiu assistit a la nostra conferència d'avui. El ponent que tenim o la ponent que tenim convidada és tal, va fer el doctorat de no sé què, és expert en no sé quants. Poseu-vos bé en el rol i no dubteu a utilitzar els elements que utilitzaríeu si la intervenció que feu fos real, fos autèntica. Poseu-vos molt en la situació. El control del sistema lingüístic en la prova oral és doble, perquè en la prova escrita, diguem, aquest apartat simplement és domini del sistema lingüístic per escrit, però a més en la prova oral tenim la pronunciació, la fonètica, les sordes, les sonores, el lleisme, les es obertes i les es tancades, no dir però sinó dir però, no dir què sinó dir que, aquest tipus, en el cas que sigueu orientals, que crec que és el cas de totes les persones que som aquí en aquest curs. D'acord? Per tant, alerta amb les qüestions de pronunciació, amb les qüestions de fonètica, perquè són importants. Dit això, la prova oral, que els aprenents, a mi també em passa com a alumne de llengües, la prova oral imposa molt, perquè és com molt immediata, i provoca un cert pànic la idea de quedar-te en blanc en aquell moment, no? D'entrada, si tenim un esquema preparat,
quedant-nos en blanc no ens passarà, perquè si se te'n va una cosa del cap, mires el paper que l'heu de mirar durant la intervenció i no passa res, el mireu, repreneu el fil i aquí pau i allà glòria. Per tant, és molt important que tingueu un esquema ben preparat i que visualment a vosaltres us resulti clar, us resulti entenedor, de manera que si us perdeu us sigui fàcil de recuperar el fil. Tot això és un element que ens ajudarà a dominar aquest respecte que ens fa la prova oral. Per suspendre la prova oral també us he de dir que s'ha de fer rematadament malament. És a dir, gairebé s'ha de suspendre expressament, d'acord? És a dir, quan vull dir que s'ha de fer rematadament malament, vull dir o bé que no resolc la situació comunicativa, o que em quedo clavat i no hi ha manera d'avançar perquè se me'n van les paraules o perquè em cauen i no sé, i l'examinador m'ha d'ajudar, m'ha de llançar salvavides perquè no m'enfonsi. Quan això ens passa comencem a tenir problemes. Una cosa és que en un moment puntual l'examinador ens ajudi a reconduir-nos i una altra és que cada 2x3 necessiti l'ajut. Manera de solucionar això: tenir un bon esquema preparat i saber que molt probablement en l'examen oral ens posarem nerviosos. Mireu, jo l'any passat vaig fer el DALF de francès, el C1 de francès, el nostre nivell C de català, diguem, però en francès. La prova oral, jo estava, amb perdó pel col·loquialisme, estava acollonit perquè era 20 minuts de monòleg, evidentment en francès, perquè és el nivell C1, 20 minuts de monòleg i 15 d'interacció amb els examinadors. Per tant, els examinadors em preguntaven coses sobre el que jo havia dit. Jo sabia que estaria molt nerviós, com efectivament vaig estar. Em vaig posar molt nerviós. Ja sabem que moltes vegades això de profe-alumne és una qüestió de rols, no? Quan et toca ser a l'altra banda, doncs tinc exactament els mateixos tics que teniu vosaltres com a alumne, no? I si vosaltres fóssiu professors meus de no sé què, segurament, i m'examinéssiu d'alguna cosa, tindríeu tots els tics del professor. Però amb un bon esquema vaig poder resoldre la situació, perquè era conscient que segurament em passaria que perdria el fil. Em vaig fer un esquema i a mesura que anava fent la meva intervenció anava fent tics. Aquesta part de l'esquema ja l'he dita, aquesta ja l'he dita, aquesta ja l'he dita. Em vaig apuntar estratègicament a 3 o 4 connectors que són els que vaig fer servir durant la intervenció i ja està, i prova aprovada i a més bé, amb una nota més que acceptable. Per tant, intenteu també tenir aquesta estratègia a l'hora de fer l'examen oral. I us torno a insistir en aquesta qüestió: per suspendre la prova oral s'ha de fer molt malament, i gairebé diria que s'ha de fer molt malament en més d'un apartat. S'ha de fer malament aquí, en el control del sistema lingüístic, s'ha de fer malament en el grau de formalitat, per exemple, que sigui això del grau de formalitat. Moltes vegades estem molt pendents del grau de formalitat per la banda baixa, i això ens fa pensar que si utilitzo un registre estratosfèric ho estic fent bé, i aleshores tot és tan mateix, àdhuc, si més no, de vell antuvi, aquest tipus d'expressions tan barroques, que no és que estigui prohibit fer-les servir, però en una intervenció d'un grau de formalitat mitjana poseu-n'hi poques, per no dir cap, perquè també tenim un problema si el registre és excessivament alt. L'adequació no es refereix només a, diguem-ne, condemnar quan no hi arribem per baix perquè som massa col·loquials, i moltes vegades ens oblidem que per no ser excessivament col·loquials som excessivament formals, fregant gairebé el protocol o la solemnitat.
Per tant, mantinguem-nos en un intentem mantenir-nos en un registre intermedi. Bé, això pel que fa a l'estructura. Anem a la prova. Aquí tenim el model de prova que tenim penjat a la pàgina web. Aquests són els diferents apartats. Aquest és el full de puntuació, llegir per escriure, escoltar per escriure, amb la puntuació de cada apartat, llegir per parlar, que és la prova oral, i les competències lingüístiques, que és la gramàtica i el lèxic. Aquí tenim la puntuació total de la prova, la puntuació total del curs i el sumatori. Bé, aquí hi ha les normes i anem de cara a barraca. Primer exercici. Som a llegir per escriure. Rol. Ara faré aquella cosa tan horrorosa de llegir una cosa que ja sé que vosaltres també sou capaços de llegir. Però ho faré perquè així em puc aturar en determinats punts. Enunciat ens diu: ets el director del Departament d'Ús Eficient de l'Aigua. Per tant, aquí ja tinc un primer rol, o un primer tret que marca el meu rol, que està allotjat dins de l'Institut de Recerca i Tecnologia dels Aliments. La revista Catalunya Rural i Agrària, per tant, d'entrada sembla, ara ho veurem acabant de llegir l'anunciat, però d'entrada sembla una revista especialitzada, referent en temes agraris i mediambientals a Catalunya, efectivament és una revista especialitzada. T'ha demanat un article sobre el canvi climàtic, ja hi som, sempre és, insisteixo, que si el canvi climàtic, que si la conciliació laboral, que si el desenvolupament sostenible, el turisme de qualitat, sempre són temes d'aquest tipus. Un article sobre el canvi climàtic per analitzar l'abast real d'aquest fenomen, és a dir, el canvi climàtic, des d'un punt de vista experimentat com el teu. Abans que us espanteu, en el quadern de documents, que tot això ho tindreu el dia de l'examen, en el quadern de documents teniu els documents de referència. Aquí teniu un primer article, un article de premsa sobre el canvi climàtic. Aquest article l'heu de llegir, que això ho podeu subratllar, podeu potinejar tant com vulgueu, això no us ho corregirà ningú, i podeu treure la informació que necessiteu, perquè el més probable és que no sigueu climatòlegs experts, i en canvi ens estan dient en el rol que el nostre punt de vista és de persona experimentada. Per tant, aquesta persona experimentada que no som, la podem simular a partir de totes les informacions que tenim en aquests articles. Aquí tenim un segon document. Abans us deia que també ens pot sortir un gràfic. Aquí, per exemple, ens en surt un de gràfic. Doncs hem de convertir la informació que tenim aquí en un text nou, en una tipologia textual nova, que en el nostre cas és un article per una revista especialitzada. Aquí m'estan dient un article, no m'estan dient un article d'opinió. Per tant, no he de dir si estic a favor o no no del canvi climàtic, perquè sobre això no s'hi pot estar a favor o no, sinó sobre les teories que parlen del canvi climàtic. No he d'opinar si el canvi climàtic és un invent dels homes de negre que volen dominar el món. La cosa no ha d'anar per aquí, sinó que cada cop que dubti sobre exactament què és el que he de fer, he d'anar a buscar la font, que és l'enunciat. I em diuen: t'han demanat un article sobre el canvi climàtic per analitzar l'abast real d'aquest fenomen des d'un punt de vista experimentat com el teu. Per tant, un article sobre el canvi climàtic per analitzar l'abast real és un article informatiu. A partir de les dades que jo extrec dels documents de referència, faig un article informatiu. Sí? A Catalunya, que seria aquí, doncs resulta que té està marcat amb rècords de calor. Doncs a partir d'aquí jo puc treure aquesta informació. D'acord?
aquí tenim un petit desenvolupament del gràfic. Aquest és el primer exercici. Podreu fer esborrany, però controleu molt bé el temps, d'acord? Us penjaré, perquè ara aquí no surten i exactament els temps al cap no els tinc, us els penjaré en el tauler de tutoria. Però el temps no s'obre precisament. Per tant, si jo he de fer tot un article, és a dir, si fem aquella cosa tan escolar de fer un article de dalt a baix i després l'he de tornar a passar a net, puc tenir fàcilment problemes de temps. Per tant, feu un bon esquema, us podeu anotar frases més llargues en l'esquema que us estalviïn haver de... Però jo no dic que no us feu un esborrany, hi ha gent que funciona molt bé fent-se l'esborrany. De fet, jo en l'examen de francès ho vaig fer un esborrany, però era molt conscient que el temps era molt limitat. Per tant, vaig fer primer l'esborrany i després el vaig passar, però sempre mirant l'hora, sempre mirant el rellotge. Tingueu-ho present. Es pot fer servir típex a l'examen, però amb mesura. Hi ha gent que pinta la Capella Sixtina, fa unes autèntiques filigranes amb el típex. Utilitzeu-lo amb mesura, no passa res si ratlleu i se sobreentén que és un text manuscrit i que és un examen. Per tant, una paraula mal escrita, no cal que torneu a escriure tot el paràgraf, ni que ratlleu, pinteu amb un pinzell gruixut tot el paper. Ratlleu aquella paraula i l'escriviu al costat. Per tant, aquest és el primer exercici. El segon, escoltar per escriure. Diu, un altre cop el rol, aquest és l'exercici oral, diu, a l'institut on treballa, l'exercici oral, l'exercici de comprensió oral vull dir, que diu, a l'institut on treballes editen una publicació digital bimensual, començo a tenir rol, que tracta sobre temes relacionats amb el centre, futures sortides explicades pels professors, sortides realitzades narrades pels alumnes, novetats del centre, notícies relacionades amb el món de l'ensenyament. Per tant, jo treballo en un institut i em diuen, per aquesta edició el director t'ha encomanat que redactis un article d'opinió, tipologia textual, per tant ja tinc el rol que tinc jo, no m'especifiquen res més, aquí no em diuen si sóc el director de l'institut o si sóc el cap d'estudis o si sóc l'administratiu, no m'ho diuen. Per tant, com que no m'ho determinen, feu-vos-ho fàcil, sóc un profe d'aquest institut i ja està. Diu, per aquesta edició el director t'ha encomanat que redactis un article d'opinió sobre una nova assignatura que afectarà l'alumnat d'ESO a partir del curs vinent relacionada amb els serveis comunitaris. Escolta l'editorial del diari Ara d'Antoni Bassas i redacta un article d'opinió d'unes 300 paraules, ja us he parlat abans de la qüestió de l'extensió, un article d'opinió d'unes 300 paraules que faci referència a aquesta tasca comunitària que hauran de fer els alumnes de tercer o quart d'ESO a partir del curs 2015-2016 i en què donis la teva opinió sobre el voluntariat en general i aquest voluntariat en concret. I això té a veure amb l'adequació, d'acord? Té a veure amb l'adequació perquè té a veure amb la finalitat. El que m'estan demanant que faci en la tasca jo ho he de fer, perquè si no, en l'apartat d'adequació haurem de rebaixar una, dues o tres bandes, depenent de com d'inadequat sigui el text. No us perdeu tampoc en anècdotes personals. De vegades passa que hem de fer un article d'opinió i ens emboliquem explicant el que em va passar amb el nen quan era a segon d'ESO i aleshores explico la cosa que li va passar. I probablement si només ho esmento pot ser un recurs argumentatiu, però si més enllà d'esmentar-ho em perdo en l'anècdota,
em resultarà molt fàcil perdre el fil, amb la qual cosa l'adequació se'n ressentirà molt i segurament altres aspectes també. Per tant, no perdeu mai de vista l'objectiu final, que en aquest cas és fer un article d'opinió. En aquest cas l'editorial és un vídeo, però no us el posaré ara. Com que us podeu descarregar l'enllaç, el podeu mirar. Són àudios bastant llargs. D'aquests àudios vosaltres n'heu d'anar agafant notes i aquestes notes són les que heu d'utilitzar com a informació per fer el vostre article argumentatiu. Molt bé. Avancem. El següent exercici és la prova oral. Llegir per parlar. Un cop més, rol, l'enunciat. Diuen, ets la persona responsable de joventut de l'Ajuntament, el que sigui. Estàs preparant una taula participativa amb les associacions juvenils del municipi per conèixer-ne les característiques i dissenyar actuacions futures. Com que participes mensualment en un programa de ràdio local i et demanen, com que participes mensualment en un programa de ràdio local, et demanen que hi expliquis aquest projecte. Per tant, aquí ja tinc el rol, responsable de joventut, doncs no sé, el tècnic o la tècnica de joventut de l'Ajuntament. I en un programa de ràdio local, per tant ja m'estan determinant el context, és a dir, l'adequació. Probablement és a dir, això ho hem d'inferir, un programa de ràdio local vol dir que no m'adreço a un públic expert, sinó que m'adreço a un públic general. Això ho he de tenir en compte pel que fa al vocabulari, pel que fa a les estructures, pel que fa als recursos expressius, també pel que fa a la intencionalitat, perquè jo el que vull és que el màxim de gent possible entengui el projecte que jo estic preparant. Sempre, sempre, sempre tingueu molt present l'enunciat de l'exercici. A partir de l'informe del Consell Nacional de la Joventut de Catalunya, això ho tenim en el quadern de documents, que és aquí. Aquí. Tenim l'informe del Consell Nacional de la Joventut de Catalunya, doncs el mateix. Jo d'aquí extrec la informació que necessito per fer la meva intervenció oral. D'acord? Molt bé. Això en el nostre cas serà diferent perquè tindreu més temps de 30 minuts. Per tant, en aquest cas la via telemàtica us va a favor perquè tindreu més temps d'aquests 30 minuts. I sobre la durada, aquí us diu que la durada de la presentació ha de ser d'uns 4 minuts. També és aproximat. Jo crec que 4 minuts és molt poc. D'entrada la gent diu, oh no, 4 minuts no ho sabré fer. És que 4 minuts moltes vegades el problema sol ser no omplir els 4 minuts, sinó no fer-ne 30, perquè de vegades la tendència és a allargar-nos. Diguem que una intervenció estàndard seria jo us diria, entre els 4 i els 6 minuts. 4, 7, 4, 6, 4, 7. Entre 4 i 7 minuts. Intenteu començar i acabar, és a dir, que jo no us hagi de tallar, perquè resulta que dels 4 minuts, o entre aquesta forquilla que ens donem entre 4 i 7, resulta que ja en fa 12 que estic parlant. I aleshores és quan potser l'examinador, que en aquest cas adopta el rol de conductor del programa de ràdio, doncs us dirà que hem de passar a la publicitat o que arriben les notícies de les 12. Per tant, intenteu que això no passi, intenteu començar i acabar per vosaltres mateixos.
Aquí us diu pots tenir un petit guió al davant, jo us diria que més que pots, us diria has de tenir un petit guió al davant per resseguir la intervenció oral. I després ja passem a l'apartat de competències lingüístiques. També llegiu bé l'enunciat, en plena si cal els espais buits del text que tens a continuació. Fixeu-vos en la remarca, si cal. Per tant, pot haver-hi espais en què hi hàgim de posar un conjunt buit. Per tant, tinguem molt present això, els espais buits del text que tens a continuació amb la paraula o paraules adequades. En total hi ha 8 espais en blanc per emplenar. Aquí els tenim i hem de posar el que normalment solen ser nexes, solen ser o bé pronoms relatius o bé preposicions o conjuncions, és a dir, aquests elements que uneixen els elements del text. En una època en què, no? O en la qual en canvi si jo hi poso en una època que els carrers principals de les ciutats s'assemblen cada vegada més, doncs no, perquè és un ús del relatiu que en aquest cas no funciona des del punt de vista normatiu. Per tant, en una època en què no només l'he d'encertar, no es tracta d'encertar, és a dir, no només he de saber que és en què o en la qual, sinó que, per exemple, si poso en què, hi he de posar l'accent i li he de posar obert. Si poso en què, que vol dir que l'ítem és correcte, però l'escric malament, evidentment és un error. I tot i que aquest apartat no puntua en relació amb els altres, puntua relativament poc, bé, són 18 puntets que, escolta'm, els anem esgarrapant i això ens dona una mica de coll per si no hem estat tan encertats en els textos o en la intervenció oral. I després l'exercici de lèxic diu llegeix el text següent, som aquí, i digues quina de les 4 opcions que hi ha entre parèntesis és vàlida d'acord amb el context. Les 4 formes són correctes, tant ortogràficament com morfosintàcticament, però només una té el significat adequat. El curs acadèmic que va començar al setembre de 1714 no va ser com els altres. Sortós, fatídic, fat, fastiguejat. Doncs probablement la bona sigui fatídic. Sí? Doncs això és l'examen. Espero que amb això us hagi quedat més o menys clar com s'ha de desenvolupar la qüestió. Aprofito l'ocasió per dir-vos que he aconseguit no haver de fer l'examen oral abans que se'ns acabi el curs. Per tant, alguns de vosaltres ja us ho he comunicat, ja us posaré tots els detalls en el tauler de tutoria, però tindrem la possibilitat de fer-ho com s'ha de fer, un cop acabada la sisena unitat. Entre altres raons perquè l'última tasca de la unitat 6 era una intervenció oral. Si fèiem l'examen abans no tenia ni cap ni peus que després haguéssim de presentar una tasca d'una intervenció oral, perquè aquesta intervenció oral de la unitat 6 ens anirà molt bé justament per encarrilar-nos ja cap aquí, d'acord? Doncs bé, com us he anat dient en les comunicacions dels últims dies, molts ànims a tothom, ja som a la recta final, ens ha tocat aquest curs que, com diu aquest text premonitori, una mica fatídic, perquè feia molt de temps que no hi havia una pandèmia i ens ha tocat. Bé, doncs tingut aquest curs així amb característiques especials, crec que no l'oblidarem fàcilment, tot i que en el nostre cas, doncs, havent-lo començat en línia ja teníem un avantatge que potser no vam acabar de saber aprofitar ben bé del tot, però bé, no era una qüestió que depengués dels professors.
La qüestió és que hem arribat fins aquí, i ja que hem arribat fins aquí, ara ja hem de donar tot el que queda, tot el que tenim a dins, ho hem de donar en aquest sprint final fins al dia de l'examen. Una abraçada per tothom, continuem en contacte a través de la plataforma. Qualsevol dubte que tingueu, qualsevol inquietud, em feu una trucada, m'envieu un correu electrònic i intentarem resoldre'l. Adeu!